Bon dia, som a Saldes i anem a fer la cursa del Pedraforca, Saldes X-Trail. Mireu, només començar el dia, ja veiem aquí el Pedraforca i això comença ja, sortida a les 9 del matí i a fotre-li gas, a veure què tal. Primer cop que la fem, té bona pinta, això. Què, Víctor, com pinta? Guai. Gaudirem. Li fotrà canya, Recorregut guapo, 26 quilòmetres, uns 1.500 positius. Arribem fins a Gósol i tornem. Massís del Pedraforca. I la marató han sortit a les 7 del matí i demà 2 o 3 curses més també per la zona d'Ensija cap a la Gallina Pelada. Això és un no parar, tu. I avui sí, la gorra aquesta, gorra del Pedraforca, no falla. Si la voleu, l'ha fet un amic, en Tom, link a la descripció. Gorra guapa, Revisió de material, impermeable i tèrmica, tu. Dia calorós. Sortida a distància 26 quilòmetres. Em pot aquest d'aquí a l'inici? Avui que fa la marató, tio, a disfrutar i ja està. Això ja comença, tu. Pujada guapa, ara. Primers quilòmetres fets, hem passat a la Gresolet. Anem tercers, però cama dreta molt carregada, no sé jo. Ara ve la pujada llarga de la cursa, uns 600 positius, me la prendrem calma i a veure del com arribem. No les tinc totes, Pedraforca, avui sí, a dia clar, i allà el refugi. Aquesta gent està molt forta, Sí. Joder. Epa. Anem bé. Vaya pujarada. Hi havia un sorvell, una fusta en línia que I Déu-n'hi-do, la pujada aquesta. Avui anem bastant cuits. No puc, motor apagat, directe. Quàdriceps carregat. Mai havia tingut així. La cama. Quin cansament. No hi ha gas, tu. A veure si li podem donar la volta al cos, però m'està venint tot el cansament acumulat d'aquests mesos. És que no puc ni pujar. Fuà! Brutal. S'ha de descansar. Ho volem tot i no pot ser. Va, d'aquí una estona arribem al Collell, avituallament, i a veure si podem refer-nos una mica.
Ho veig molt cru, avui. Comencem la baixada cap a Gósol, territori d'Ultrapirineu també. I ja arribem a Gósol, hem baixat millor, merci, que el dia de l'Ultrapirineu, I allò per darrere el Pedraforca. Hem passat Gósol ja, no he parat a l'avituallament i ara a veure si recuperem. Camí guapo, I ja esperant avituallament o font o alguna cosa, Cansanci general. No donen les cames ni per baixar ni per pujar. D'aquells dies que no tires. Això sí, el recorregut molt guapo. Aquesta zona xula, xula. I avui dia negre, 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 D'aquells dies. Però bé, de tant en tant ja va bé tenir dies així per adonar-te'n que no tot és riure i passar-ho bé. Però reflexions importants. Descansar, no fer borrades en bici, perquè no és compatible. Bici i córrer, la bici per recuperar, però per entrenar t'elimina. Et va cansant a poc a poc i malament. Bueno, i encara no ho heu vist, però fa uns dies vam fotre 400 quilòmetres en 2 dies per allà al Pirineu. Vídeo guapo d'aquí poc, flipareu. Ignasi comprant croquetes, tu, a mitja sortida. Flipareu. Però bé, només queda seguir endavant i anar tirant. Sigui més lent com sigui. No hi ha més. Va, arribem a Stassen i menjaré alguna cosa. Vaya xapa, Avui vídeo normal, ni llarg ni curt. Pedraforca i aquí Ultrapirineu. Uri, això ho vam fer junts, Jo anava amb cinglot, vaig tenir cinglot durant 3 hores. Va ser horrible. Va, seguim. I aquesta és la 4a prova de les X-Trail i aquest any les hem fet totes, Vam començar per Sant Mateu, després Ribes, Lles de Cerdanya X-Trail i ara Saldes. Hem complert, pam, amb les 4 i totes han anat bé, però aquesta l'únic que veig és el terra i les pedres. Mare meva. No, però no ens queixem, No podem fer-ho tot. Sí. Refugi Stassen, Brutal. I aquí càmera runner David, gran. Va, baixem, que queda res, 3 quilòmetres i ja hi som. Aquí tenim el Xavi. Què passa? Fent la marató. Vamos! Hòstia, com vas? La puta mare, tio! Sí o què? Sí? Molt bé. Cansa't per la setmana que ve. Ja m'han dit ja aquesta experiència. Sí, però, tio, vaig... Energia sota zero, Un dia que m'havia lliurat de veure el Xavi, va, i m'apareix aquí l'últim quilòmetre. M'havies de fer la pacer i no m'has fet, Sí, està tot arreu, aquest home. Aquí jugo a casa. Aquí jugo a casa. Adéu, merci. Bueno, ja arribant a Saldes
dia xulo, però cursa una mica nefasta de sensacions, de recorregut guapo. Li cal d'un sprint ara, Sí, home, m'elimina ja. Ja s'acaba això. Vinga, merci. Bona. Uau, tio, molt bé. Puta mare, ja està. Gran. Dorsal 257. Uau, estic desfondat, Com ha anat això? Bé, molt guapa, molt bé. Xoca. Mira el Pol. I tenim les 4 ja, Salt de X-Trail. A menjar, tu. I ja ha descansat una mica. Aquí ha arribat el Víctor, que... Duríssim. Duríssim. No, guapa, però s'ha patit, s'ha patit. Sempre acabem patint, tu. No sé com ens ho fem, però... Però no, sí, molt guapo. Entretinguda. I a per la següent, tu. I mireu, el guanyador de la cursa és un crac, aquest home. Roger Blat. Com l'has Què vist? tal, Pol? Bé, molt bé, molta calor al final. Sí. L'últim tram després de Gósol, però bé, molt xula, molt xula. Hem començat junts, fotent-li canya, però s'ha escapat i ja ningú l'ha vist més, Bueno, he fet el que ha pogut, el tio. No em deixava respirar, però bueno, la primera pujada he intentat apretar una mica i sí, he pogut mantenir una bona distància. No, molt bé, tio. Felicitats i a per la Ens veiem següent. a la pròxima. I tant. Mireu, Sergi aquí. Brutal, com ha anat això? Molt guapa però dura. Jo no tinc el nivell encara per aquest tipus. No, però tampoc cal donar-ho tot. No, s'ha de disfrutar, disfrutar. passar-ho bé, sí, i tant. I a fondo. I tant. Molt bé, tio. Bueno, I ens acomiadem aquí de Saldes, cursa molt guapa. Totes les que organitza X-Trail són molt guapes, però avui ha tocat patir. Però va. Quina bèstia, tu. Oriol. Senyor de los Alpes. Ultrapirineu d'aquí poc, té... Estarem. Quin temps vols fer? La meva idea seria entre 12 i 12:30, però tot el que sigui entre el dia Flipa. està bé. Clar, tio. Al final s'ha de gaudir Ultrapirineu, però... Sí, tio. A Si donar-ho hi ha tot. cames, hi ha cames. A donar-ho tot i a patir. Bona, doncs va, que vagi bé. Mario, què la cursa avui? Què? Bueno, mira, una mica fatigat, però bé, tio. Rampes guapes, Sí. Gran, Apa, vinga. T'ho has passat bé o què? Sí, un plaer. La veritat, Pues ja molt maca. està. Pues cas, Vinga, crac. per la següent. Vale, oye bé. I hem descobert la millor part de Saldes X-Trail, Us ho ensenyem ara. Mireu, 3, 2, 1. Pam, piscina. Als peus del Pedraforca. Ho arribo a saber abans i potser em replantejo, fer... Fuà, això és vida, Ara sí que Ara sí. ens l'alegrem de viure Hem aquí. triomfat, a mi em feia mal tot i he vist això i se m'ha passat de cop, Fuà, va, a dins. I res, ara ja tenim energia per pujar al Pedraforca i baixar i tornar a fer el recorregut perquè aquesta piscina ens ha donat la vida, Brutal. Acomiadem el vídeo just aquí. Ens veiem a la propera i foteu-li canya. Agur.